Es va descobrir, podríem dir, l'any 91, quan el professor Lesti i l'Oriol Mercadal del Museu Cerdà van venir a fer sondejos per les notícies que es tenia de materials en el jaciment i van documentar efectivament un jaciment en principi d'època antiga. Des del 2006 fins a l'actualitat hem anat fent campanyes anuals d'excavacions i de fet ara estem celebrant en certa manera els 10 anys de recerca continuada al Castellot. El jaciment, diguem que seria singular en dos sentits a nivell de recerca. Per una banda, perquè és dels pocs jaciments excavats en extensió de forma sistemàtica a tota la Cerdanya, per època antiga, i pel que fa al que seria les característiques del propi jaciment, doncs és el primer òppidum ibèric, podríem dir, documentat a tota la zona de Cerdanya, i en aquest sentit doncs, és molt remarcable. Ara sabem que no només és un jaciment d'època antiga, sinó que és un jaciment amb una ocupació cronològica molt àmplia, que aniria bàsicament al llarg de 4 fases. Una primera, de la qual sabem poquetes coses, que és una fase del bronze final al primer ferro, que hem documentat alguns elements. Una segona ja més important, que és la que defineix una mica el que trobem aquí, el jaciment, que seria la fase ibèrica, primer quart segle IV fins a mitjans segle II abans de la nostra era, i que d'alguna manera doncs, és molt important perquè és el primer jaciment que ens ha permès començar a apropar-nos a aquest poble dels salatans que sortien a les fonts clàssiques però que sabien poquetes coses. Aleshores, el Castellot ens ha permès documentar un assentament amb unes característiques molt definides que apropen aquests salatans al que seria el món iber en general català, no? Un assentament amb una muralla perimetral, amb cases adossades en bateria, materials ibèrics típics des d'inicis del segle IV. Per tant, doncs, la idea aquesta que els salatans era un poble una mica aïllat dels ibers, gràcies al Castellot, a poc a poc sabem que no és tan així, no? I que més o menys són més propers al que pensàvem al món ibèric català en general. Per tant, una primera fase ibèrica molt important, que és continuada per una fase romana, que també ens aporta dades molt interessants sobre un aspecte que coneixíem poc fins ara, que és la romanització que seria la Cerdanya en aquest període, en època antiga. De manera que el que trobem són un conjunt de canvis en l'assentament que ens marquen de forma molt interessant com evoluciona el poblament, el territori a la zona. I com deia abans, també tenim una altra fase, que és la fase medieval. I en aquest sentit, doncs, a poc a poc també és una fase que va guanyant cada cop més importància. És a dir, el jaciment, la fase romana s'abandona a mitjans del segle I abans de la nostra era i al segle X es torna a reocupar amb una ocupació, amb un vilatge fortificat bastant important, de bastanta entitat, que torna a ocupar tot el territori, diguem, tota la zona d'ocupació antiga. En definitiva, el Castellot, en aquest sentit, a nivell de recerca, és important perquè ens aporta les primeres dades, diguem, científiques, sistemàtiques, per entendre que seria l'evolució del poblament de la zona sardana des d'això, des d'època ibèrica fins a l'època de l'Alta Edat Mitjana. I en aquest sentit, doncs, és un jaciment singular i que esperem que continuï donant molts fruits per continuar avançant en el coneixement d'aquest territori en època antiga i medieval. El museu, diguem-ne que té dos discursos o dos espais explicatius. Un, la Cerdanya en època antiga, amb el Castellot una mica com a pedra angular d'això, i un altre, subsidiari, si volem, que és el jaciment en època medieval com a origen de l'actual Bolvir. Aquesta idea del 2007 que tenia l'equip de govern, finalment la va poder desenvolupar a partir del 2011 amb la construcció del nou edifici i finalment al gener de 2015 es va inaugurar l'espai Ceretània amb els continguts una mica que nosaltres vam poder dirigir i vam poder implementar. No s'implica el municipi fins que arribem nosaltres a l'any 2007 i hem anat desenvolupant a través de subvencions i com hem pogut, o amb financiació pròpia, el centre d'interpretació. Afirmem que aquí sigui un centre de la universitat, un campus, i aporten estudiants. I clar, això sí que al cap de 7 anys, o de 8, ja es va generant el que es pretenia al principi, que siguem un centre d'atenció de la comarca i que llocs de treball se'n creen pocs de moment, però es genera bé, tots els visitants que venen aquí poder acaben esmorzant o dinant en els restaurants del poble, es passegen pel poble, van a les botigues. I en quant al centre d'interpretació vam aconseguir una subvenció de FEDER, que és uns fons europeus, i vam dir que era per dinamitzar la població, podíem haver dedicat el fons FEDER a fer carrers o a baixar els pals de la llum, i vam determinar
de fer el centre on estem ubicats. En un any tampoc es pot dir que si ha vingut molta gent o ha vingut poca, perquè jo crec que s'ha de donar a conèixer, i el que fem ara és docència d'anar explicant i anar a turisme i anar a hotels i anar a tot arreu i donant a conèixer. Aquest any ve més gent i després també hi ha un altre tema de que passen totes les escoles ja i un dia venen a les escoles a veure què és el jaciment i de pas ho veuen què és el centre i com el desenvolupem. Aleshores el tema és anar, mentre la universitat també veiem que s'hi va implicant, nosaltres, mentre estem a l'equip de govern, seguirem amb la mateixa línia. Pel que fa a la universitat, aquest jaciment pretén ser un lloc formatiu, un lloc on els estudiants d'arqueologia, d'història, en general d'humanitats també, tampoc no som excloents en aquest sentit, doncs puguin venir a fer pràctiques. Ja des d'un bon principi l'excavació es va fer en part a partir d'aquests estudiants. En els darrers 5-6 anys hem aconseguit estabilitzar unes campanyes d'excavació que es fan en el mes de juliol durant 3 setmanes en les que intervenen setmanalment uns equips d'estudiants de 20-25, que es van renovant setmana rere setmana. Aquests estudiants majoritàriament són de l'Autònoma, però també han vingut de la Universitat Central, d'Espanya, de Madrid, Salamanca, Canàries, etc. Però també en algun cas, eventualment, doncs, han pogut venir de França, Anglaterra, Polònia, d'Argèlia fins i tot. Per tant, és un lloc on nosaltres obrim a tots els estudiants d'arreu a que puguin venir a fer pràctiques. Com a lloc formatiu que pretén ser, també penso que és interessant dir que actualment s'estan fent 2 tesis doctorals que inclouen aquest jaciment, que s'han realitzat treballs de màster a partir d'aquest jaciment i que, òbviament, molts dels treballs de fi de grau, o alguns dels treballs de fi de grau d'arqueologia també han tingut en compte aquest jaciment. Per tant, no és només formatiu a nivell pràctic, sinó que també com a desenvolupament d'una recerca personal doncs també ha tingut el seu pes. L'excavació d'aquest jaciment té 2 vessants, té 2 esferes, diguem-ne. Hi ha una esfera a nivell d'estudiants, on els estudiants que venen i que ens ajuden a poder excavar, però des d'un bon principi també es va tenir molt clar que una segona esfera havia de ser a nivell professional i que els professionals també havien de participar de la recerca, també havien de participar de la formació d'aquests estudiants. Llavors, en un principi, Arqueociència, l'empresa Arqueociència és la que va participar d'aquesta esfera professional. A partir del 2012, l'activitat privada, l'activitat professional, l'hereda arqueòlegs.cat, que és la que fa aquesta activitat més professional. S'entén des de la direcció del projecte que la formació dels estudiants havia d'estar una mica falcada per aquesta vessant més professional, més de transmissió de les metodologies, de les tècniques, etc., que ajudessin als estudiants una mica a veure com és la praxis arqueològica més real, no? Més del dia a dia. Vaig venir aquí al Castellet a excavar perquè vaig excavar abans a Cerdanya, però al costat fan Catalunya Nord, a França, i em va interessar molt venir aquí perquè hi ha objectes i són períodes similars i el jaciment del Castellet és molt interessant. Tenim material d'èpoques diferents, el que ho fa molt interessant. A més, també entrem a Sitges, toquem habitacions de diferents èpoques, siglem, netegem ceràmica, molt variat. I bé, per les tardes ens relaxem aquí dalt a la muntanya, a la Cerdanya, que s'està molt bé a l'estiu.